catalans, catalanes, culers... Per fer una bona notícia en aquests primers 4 mesos de govern. Hem eliminat el Madrid de la Champions. Amb il·lusió i amb respecte pels perdedors. Estimats merengues, penseu que hi ha gent que està molt pitjor. Mira en Bin Laden. No voldria fer comparacions injustes. Perquè en Bin Laden no es queixava dels àrbitres. Sí, pero ahora tendrás que volver a hablar de los problemas reales de Cataluña sin mí. ¿Por qué? Porque no estaré yo para hacerme la víctima. Tens raó, tot i que falta la final. Tot i que la final... ¿Por qué? Tot i que... ¿Por qué? Tot i que... ¿Por qué? ¿Por qué? Amb il·lusió. ¿Por qué? Tot i que... ¿Por qué? Tot i que... ¿Por qué? Bueno, prou! ¿Por qué? Pesat! En fi, el Barça serà a la final gràcies a la feina de gent com Pep Guardiola, Leo Messi, David Villa, Artur Mas i Gerard Piqué. D'acord, m'heu enxampat. He colat un nom que ha tingut poc a veure amb la victòria. David Villa. Catalans, catalanes, visca el Barça i visca Catalunya. Amb il·lusió. ¿Alguien necesita un entrenador?